Bon dia, ja és dilluns. Aquesta setmana sí que gravaré cosetes del dia a dia. La setmana que ve, passada, no sé ni quan estic. No sé, no tenia tants ànims, no tenia tantes ganes. Us he gravat coses que ara us compartiré i tenia com més ganes de saber i explicar-vos una mica, o sigui, parlar amb vosaltres, explicar-vos una mica com va tot i reflexionar. Llavors, ha sigut un fin de superintens, hem fet un munt de coses. Us deixaré primer per aquí cosetes del refugi. Vam anar a un refugi del meu poble, de Balaguer, a conèixer els gossos perquè, com sabeu, tenim la marca de roba de Tussud i no volem que sigui com algo més i poder ajudar a refugis i protectores, i ens estem com començant a iniciar col·laboracions i també aprofitar per gravar contingut per donar visibilitat a gossos, sobretot als que costa més de que siguin adoptats. I no sé, us deixaré per aquí vídeos i coses. O sigui, és com sentiments retrobats, perquè per una part m'encanta estar amb gossos, m'encanta poder ajudar, però per l'altra part, tio, surts d'allà, no sé, se'm ficava la pell de gallina tot el rato. O sigui, com que costa entendre que hi ha gent que fa tot això. I admiro molt la gent que està allà de voluntària perquè no és fàcil. I a part això, que veus casos i veus gent que els abandonen només per anar de vacances i els tornen a recollir i has de donar al gos perquè porta xip. Moltes coses així que toquen la fibrilla, la veritat. Vale, més cosetes. Us canviaré de tema i sembla molt heavy perquè és com un resum, vale? També em va arribar el biquini. Deixaré per aquí el posting en blanc i negre perquè pel color, lo típic, no? No sé, realment m'és igual, però m'agrada la miqueta de hype. Pues això, va arribar el biquini, m'encanta, i és una passada perquè, o sigui, en foto era preciós. Quan me va arribar vaig flipar, però és que he ficat, i quan li toca la llum, els canvis de color, tot és molt heavy, o sigui, m'encanta, el trobo brutal. I després també vam anar a entrenar amb aquell gimnàs que us vaig dir tan gran, de Balaguer també, que sí que vam anar a entrenar, però és que som uns putos desastres, o sigui, vam anar-hi a les 5 pensant que els gimnasos obren tot el dia i tanquen les 7. I clar, jo portava tot per posar una altra vegada i tot, perquè hi ha sala de boxing, i eren les 7 menys 10 i ens ve la noia i ens diu, escolta, que us queden 10 minuts, vosaltres feu tranquils, no sé què, i jo en plan, si encara no he acabat ni l'entreno. I això, però bueno, això ara us deixaré alguns vídeos que vaig gravar perquè vam anar amb l'Emma, va estar molt guai, m'encanta poder entrenar amb ella, m'agrada molt estar amb ella. El problema és que jo ara mateix no puc sortir de la rutina ni res, i llavors sí o sí havia de fer molt entreno, però bueno, ho vam gestionar bastant bé. I això, ja us ho deixo, i després ja continuem amb la resta de setmana d'aquesta setmana real, que això, avui tinc dentista, després tinc Madero i em quedaré a treballar per molt en alguna cafeteria perquè tinc una hora entremig de les dues coses, i ens aprofitaré per treballar allà, m'emportaré el bocadillo segurament i poqueta cosa més. Madre mía, el bicho. Con las chiquitas de brazos a dar. Siempre es un alien. El alien. Està pegant la dècia. Vale, tot llest, ja estem ready. Tinc un desastre perquè vam haver de ficar 2 rentadores perquè no em vaig ficar cap entre setmana i hi ha un munt de roba per casa, però bueno. I m'enduc aigüeta, important perquè estaré tot el matí fora, i després em tema a menjar. El que he fet és canviar el que sempre faig quan marxo, canviar el mig matí pel berenar, perquè al mig matí tinc kefir, que és com més engorrós d'endur, amb una xocolata, i en canvi el berenar me puc fer un bimbo integral amb pernil salat. Llavors m'ho canvio i així m'és com més fàcil d'emportar-me, i segurament pararem a fer algun cafè o alguna cosa. Així que som-hi!
avui tinc zero ganes de treballar, però és que zero. No sé si és el temps, perquè està, bueno, ha fet com, ha anat plovent i està com així, mig, i m'ha de fer tempesta. Si és el cansament, si jo què sé, no sé, però estic com a que em costa molt concentrar-me, però s'ha de fer. He acabat la feina, m'he estirat mitja horeta i està fent un dia així com, bueno, de mig tempesta, super chill. Hi havia ara que vaig uns crios fent soroll i per fi han marxat. Sento, és que m'agrada molt estar tranquil·la. I crec que aprofitaré perquè noto com que el cos m'ho demana molt. Encendré alguna espelma que tinc unes de cafè i caramel de la Sisu Essence que m'encanten i fa molt que no les encenc. Me passaré el rodillo, que noto també que ho necessito, i farem meditació guiada, que fa molt que no ho faig, i com que el meu cos m'ho està demanant, i això són els plans d'aquesta tarda. Encara no us havia ensenyat les sabates noves. M'encanten així, blanquetes. Bueno, sempre me les compro igual. Sempre comprava les Nike i aquest cop me compro l'Espuma perquè és que no em duren a mi les sabates gens, però és culpa dels meus peus. I dic a veure si l'Espuma duren més. I eren com molt bones, m'agraden molt. I me n'han d'arribar unes altres perquè porto uns dies, bueno, porto com una setmana que crec que se m'ha pinçat com el nervi de lo que és la inserció entre el gluti i el femoral, o sigui, el que vendria a ser la gota, i com que em punxe, o sigui, és un dolor super suportable, però com que m'enrampe tota la cama. Jo crec que és un pinçament i me sembla que és d'entrenar amb les Converse, que realment són les millors sabates per fer cames perquè tenen la sola plana i petita, o sigui, no tenen moltíssima sola. L'únic que passa és que són unes sabates que no tenen molt cos i clar, jo, com que tinc el peu pla i el tumbo cap dins, vaig molt millor amb sabates que tenen com més cos, no sé com explicar-ho, i m'he comprat unes altres Puma que m'arriben demà, no, que es pon, bueno, que m'han d'arribar, a veure què tal entreno. Ja sé que no és el millor per fer cames, però com sempre tot s'ha d'adaptar a cada persona i a lo que cada un li va bé, perquè òbviament no tots són iguals, però bueno, que si voleu sabates per fer cames, estil Converse, lo millor. I què més? Ara vaig a fer una sessió de fotos, que ja tinc ara d'aquí un quart d'hora, i després aprofitaré, ja que estic aquí, per anar a comprar, perquè em falta l'exfoliant, que d'aquí poquet ja toca començar-se a exfoliar, i he de trobar un exfoliant sense olis i una esponja que no sigui el típic guà. A veure si hi ha sort i ho trobem. Som-hi! I un pipi ens ha donat temps de fer. Aquest orgànic. Què vols sortir amb l'aigua? La que està caient, vine aquí. Pobreceta, tenim la casa a la punta del carrer i ni allà arribarem. No passa res. Valga-me. Ens hem mullat una mica. No passa res. Tu també. Vinga, som-hi per les escales, que no ens volem quedar tancades a l'ascensor. Ai, com corre l'Arcani. Aprofito que no podem sortir per ensenyar-vos l'esponja, que sí que l'he trobada. O sigui, el que no he trobat era l'esfoliant, perdó, i el que sí que he trobat és l'esponja, perquè no havia de ser el típic guà suau, i llavors aquesta és com de pell de carabassa. I m'ha dit que és sobretot molt suau, i això. I llavors he agafat aquesta, a veure què tal anirà. Ara l'Àngela ja m'ha dit quin esfoliant ha de ser, ja el compraré per internet, i ja ho tindrem tot. A veure, amor, per aquí. Segon intent, a veure si no ens mullem. Ara he vist un gat per allà. Vine.
I som-hi. No sabeu les ganes que tenia de que refresqués? Te fica amb això. M'encanta. I ves aquesta. Vaig més mona. El cane. Tan bonica. Aquesta sí que és la talla M, que al final a l'altre vídeo no us la vaig ensenyar. I m'encanta això. M'encanten les nits d'estiu que et pots ficar una sudadera o despertat pel matí així. M'agrada moltíssim. I a més que aprofito el mínim airet que fa per fer-ho. A l'esmorzar, que vull treballar igual ni que sigui pont, avançaré alguna de feina. I no sé si fer res d'ahir, que és on em toque, o fer esquena, perquè dissabte volem marxar amb una amiga, no sé si encara a la platja, a la muntanya, no sé on anirem, però volem marxar, però avui també vull anar a veure ma mare, llavors no sé què farem. Perquè amb ma mare segurament caminarem i ens m'aniria bé fer res d'ahir, perquè així els passos ja els faré amb ella i ja està, i després puc descansar. Però clar, si dissabte al matí de fer esquena, quan marxem? Actualització del meu mal de gluti. És muscular. És com quan se't carregui l'esquena, però al gluti. I com que hi ha com més xitxa, fins ahir que no se'm va començar a localitzar a la zona, doncs era una sensació com molt rara, com rotllo pinçament o així, perquè se m'adormia tota la cara. Ai, la cara. La cama. I ahir sí que em vaig fer baixar tant massatge al peu que m'ho faig cada nit i me vaig trobar un punt que em feia molt mal i vaig estar apretant allà bastant rato i com que tot està connectat, jo suposo que abans sí que vaig poder tocar com la zona del gluti que em fa mal a través del peu, no, potser això va estar sentint un fissió i està en plan que dius, nena, però bueno, jo són les meves deduccions que trec. I com que ja em noto més com quan vas al fisio i t'apreten molt i després notes la zona en concret, o sigui el punt, doncs avui m'he despertat ja notant el punt en concret, el mateix que quan tens sobrecàrrega muscular a l'esquena, però al gluti, cosa que mai m'havia passat. I és més raro. Que monos els ocellets. Una dona ha perdut un ocell avui. I aquí està el bitxo. Cani. Està mirant la gent. Mira, mira. Que guape. No vol caminar més. Que guape. Vaya bitxo. Com que tolera que la respalla però no li agradi, sempre que s'apalanqueixi amb un banc aprofito. Com que està pendent de tot, pues se deixa respallar, que ja li toca ahir. Culete. El fet del dinar d'avui, el sopar, el dinar ja he dinat d'avui i de demà, perquè avui vaig a sopar a casa de ma mare i ho he decidit a l'últim moment, bueno, no ben bé, o sigui, jo sabia que hi anava, però no sabia si em quedaria a sopar o no. I llavors, clar, no li havia dit el que volia ni res i és festiu i no pot anar a comprar. No et preocupis, o sigui, m'ho preparo, m'ho porto tot jo i així jo ja vaig tranquil·la. I demà fem com un pícnic nocturn, que últimament se n'ha gastat molt de moda, que fan al refugi que vam anar a veure el cap de setmana, que us vaig ensenyar, i ho fan per veure les estrelles, les llàgrimes de Sant Llorenç, perquè clar, jo quedo super apartat i es veurà un cert espectacular, sisplau, que no estigui núvol. I llavors doncs anem amb una amiga i soparem allà i m'ho he portat ja, dic, ja que faig el mateix sopar, me'l deixo arreglat, perquè quan he d'anar fora el salmó amb puré, que és el que he fet, és que no vull que caigui, és el que me va millor, perquè si no la patata no m'agrada com queda. I el pa se fa dur. Llavors faig salmó amb puré i fora problemes, i queda boníssim. I ara només me queda preparar el berenar per aquesta tarda i ja està. Cafè, posting i cap a veure la mami. Que quedi com una pupilla, saps?
no arribem a la ruta. No, mentida. Anirem a Sant Llorenç, Rutilla, que es pot fer com el tomar al pantà. L'únic que segurament girarem a la meitat perquè l'últim tros no ens agrada, perquè has d'anar per carretera fins tornar al poble, i en canvi si gires i tires enrere vas per camí, o sigui, fas el tros de pantà que és com muntanya i després tornes per un camí que és on està el càmping i està molt xulo. I segurament pararem, menjarem i girarem, perquè no tenim ganes de fer el tros de carretera. I he de caminar molt, també. Jo he de fer 10.000 passos encara. Jo sí. A buscar part del regal del Roger de cumple perquè ja que està aguantant tota la preparació que és dur perquè no podem fer plans ni podem fer res, per lo menys pel seu cumple compensar-li. Bueno, pel seu cumple no, perquè el cumple encara està en preparació, però és al setembre, però quan acaba que se pugui compensar una miqueta. Reacció en directe. Si ho puc pixelar, ficaré aquest tros de vídeo. Però per almenys tingueu la reacció al seu regal, perquè això no ho puc fer a casa perquè avui està a casa. Vale, això va ser el que és. Uau. Que xulo. Uau, m'agrada moltíssim. És que no sé si obrir-ho o no obrir-ho i que ho faci ell. Crec que no ho obriré. Bueno, doncs, només deixo el sobre per aquí i l'altre per aquí, no ensenyo més. I ja deixaré que ho obri ell i que ho munti ell perquè està de muntar. Ja no dic res més perquè si no sempre me pilla que són tots els regals. Ajudeu-me, no sé quin és quedar-me pel gym i quin és pel carrer, perquè m'encanten les dues. En principi aquestes eren pel gym i aquestes pel carrer. Però és que són molt mones. No sé què fer. Help me. Cada espiga sèria ja. Que guai. És que no m'ho crec ni jo, això. Super heavy. Mai havia tingut abdominals. Mira les venes. Ja començo a tindre el milic cap endins. És que és molt heavy. Cada dia me'n veig diferent. Però aquest conjunt m'encanta. He estat mai quan encara era role, però m'encanta. Vale, passeja la baby. M'ha arribat el paquet de Druni, hi ha molt poca cosa, però jo us ho ensenyo. Hi ha les cremes que faig servir, que és el sèrum i la crema hidratant, que això és el que em fico cada matí i cada nit. Soc molt bàsica, només m'hi fico això. Si tinc el per netejar, el sabó de cara, bàsicament, que no ha de ser el de mans, per lo que jo tinc entès. I després m'hi fico el sèrum i m'hi fico la crema. I si és de dia i he de sortir, quan hi penso, que no hi penso sempre, la crema de sol, el protector solar. I després m'ha arribat l'exfoliant, que és aquest, que és el que me va recomanar l'Àngela, que el provarem perquè he vist que porta aràndanos i a mi els aràndanos me fan al·lèrgia, però clar, és al·lèrgia digestiva. Un dia hi havia un medicament que em portava, me el vaig estar prenent 3 dies i se me va començar a inflar la cara, però literal, o sigui, se me va començar a inflar tot això d'aquí, per aquí, o sigui, inflat de que l'ull me quedava així. I vaig descobrir que eren els aràndanos, però que és de menjar-los. Llavors, no m'arriscaré i ho provaré aquesta setmana, provaré segurament avui, ara, abans d'anar a la maderoteràpia, perquè no vull que me passi res a la pell i menys a poc de competir. Però fa molt bona olor, moltíssima, perquè porta granada, papaya, crec, bueno, no sé, fa molt bona olor, és vegano, natural, bla, bla, bla.
i el provaré. I què més? Poca cosa. Avui segurament provaré això, no sé si us ho gravareu o no, i deixarem de gravar aquí perquè la setmana que ve tenim moltes coses i segurament la setmana que ve o l'altra, no ho sé, us penja 2 vídeos. La setmana que ve, no, l'altra, no ho sé. Bueno, perquè el dimarts, sí, serà el meu cumple i us celebrarem aquest cap de setmana. Com sempre, últimament us celebrarem anar a entrenar en algun gimnàs. I llavors això, us vull gravar una mica doncs, si anem a entrenar o el que fem. No serà super especial perquè òbviament no puc menjar res fora del pla ni me puc saltar, o sigui, és que no puc fer res, no puc menjar un pastís ni res, però ja ho celebrarem quan acabe. Però sí que si anem a algun gimnàs o a la platja o volíem anar a Aigües Tortes us ho gravaré i una mica doncs, el celebrareu amb mi. I després ja hi haurà tots els preparatius per marxar a Mallorca, que marxem a Mallorca el dia 30. I és que no queda res, o sigui, ja ho tinc tot aquí, és molt heavy. I llavors això, també us faré un vídeo de tot el que fem a Mallorca, perquè estarem amb tots els nenes, amb l'Àngel, amb el Robert, i en tinc moltíssimes ganes. O sigui, estic com super il·lusionada, me vaig comprar alguna de roba i tot això, i això, que en tinc moltes ganes. I llavors segurament us faig el vídeo normal, setmanal, i el vídeo de lo que fem a Mallorca, de Mallorca. Ja està, nada más. Així que segurament faig algun vídeo provant l'exfoliant. I ja deixo aquí el vídeo. Com sempre, moltes gràcies per veure'l, moltes gràcies per tot l'amor que me doneu i ens veiem el pròxim.